Bon dia a tots. Avui la meva companya Melanie i jo us parlarem sobre pintors catalans. Començarem amb Miró, que defineix l'art abstracte, i Gaudí innova l'arquitectura. Dalí em fascina amb els surrealismes tan meticulosos. Llavors, Laila, com han influït globalment aquests artistes? Bona pregunta. Doncs Gaudí ha inspirat arquitectes i Dalí defineix l'imaginari de l'artista. Ara, quina és la importància de mantenir viva aquesta contribució? Doncs Laila, preservar el llibre català enriqueix l'escola global de l'art. Llavors, fins aquí el nostre reportatge d'avui. Espero que us hagi agradat molt aquest viatge per l'art català.